3, 1, 2, 3, provant. Nosaltres fins ara fèiem nosaltres les mediacions, fèiem els profes, i com que nosaltres tenim el cicle d'integració social, que tenen una assignatura que és mediació comunitària, llavors també els ensenyem a fer mediacions. I llavors el que fèiem era també alumnes del cicle nostre ens venien a nosaltres i feien, i també havien fet alguna mediació ells. I llavors una mica el que ara estem fent és això, que les mediacions dels nanos més grans, i tercer, quart i batxillerat, les portem a alumnes d'integració social. A cursos més baixos sí que ho fan ells. De quedar-se com que no tornaven a parlar-se mai més, com un distanciament, anaven a la mateixa classe però distància, sinó que no volien ni parlar-se ni res. I com, perquè clar, jo per exemple quan passa això, jo de vegades els dic, però aneu a la mateixa classe, us pot tocar fer un treball junts. Què passa llavors? Bueno, però la solució. Nosaltres com a profes el que fem és les formacions, no? i derivar els casos. Un cop arriben els mediadors i els nois i noies que tenen el conflicte, nosaltres diem, aquí us deixem i ja se'n fan càrrec ells. Nosaltres sortim de la classe, tanquem la porta i ells s'encarreguen de tot el procés. Vosaltres aneu a buscar, diguéssim, els alumnes? Nosaltres els citem abans, no? Quan, per exemple, recordem, mira que avui us recordeu que tenim una mediació ara al pati, ens heu de pujar, no? De vegades no la fem tenim una saleta, la mediació, però de vegades està ocupada i la Cristina i jo, que som les profes implicades, treballem amb un CIE, que és una aula petita, i de vegades les fan allà. Llavors diem, mira, veniu a l'aula de CIE que fareu la mediació. Ells ja venen allà directament, i els nois o noies del conflicte també venen. S'ajunten i tenim una carpeta que és de mediació, traiem, mira, el contracte, perquè signen un contracte, les dues parts, i ells ja s'ho fan i ens deixen, si han acabat... Un cas, quina és la mitja de sessions que heu de fer? Normalment una. Amb una ja... Perquè la gent que va a mediació ja va amb la idea de que ho volen solucionar. Llavors normalment la cosa va molt fluida. Però sí que a vegades es necessita més cura. I feu... Ens porten aquí al centre, quins tipus de conflictes us heu trobat quan heu fet les mediacions? Normalment no són molt greus. Sí, són baralles. Baralles però només verbals, de moment. Jo me'n recordo que ens va tocar a nosaltres que ja vam venir en plan que teníem com un pacte de silenci amb nosaltres que no ens deien res, te'n recordes? Després de la mediació. I va ser com, si no ens ho voleu explicar tampoc pots obligar a vegades sí, és una mica complicat perquè si el problema centrador però després ja fiquen més persones i no volen dir res per aquesta persona ja ha dit que no digui res, doncs consta una mica i hem de fer més sessions o el que sigui, però al final normalment s'aconsegueix el... I quan van començar, perquè ells venen fora de l'horari escolar a formar-se, venen als dijous a la tarda, surten d'aquí a les 2:35 i a les 4 tornen per fer la mediació, la formació de mediació. Quant de temps fa una mediació? Doncs de l'octubre al juny. O sigui, hi ha alguna setmana que tenim exàmenes o nosaltres no podem perquè teníem algun curs i tal, però si no són tots els dijous i com un clau. La seva promoció, que inclús va nevar, i aquí los teníamos, digo, hasta nevando venir, o sigui que realment superimplicats i ressacats. Llavors sí que van aprendre més d'altres instituts i amb els problemes que plantejaven i tot això feia com una formació extra amb gent diferent que vulguis o no, és coses que aprens més que a classe un dia normal amb ells. Enriqueix, molt bé, pues esta la cogemos, nosaltres també creiem. A mí me gusta escuchar experiencias de otras personas que tienen más práctica en esto de la mediación, ya que yo, por así decirlo, sigo siendo un novato en esto. Y también sus otras mediaciones que han tenido con otros alumnos y sus soluciones y cómo es su manera de hacerlo. Y a ver si yo puedo tomar ejemplo de esas maneras.
Pues això sí, que ens serveix per saber l'experiència d'altres que ja estan més formats i que ja són més actius, i nosaltres que estem començant, doncs, per inspirar-nos una mica i saber com inspirar. Jo crec que sí que repetiria una experiència perquè ha estat molt positiva i ens ha ajudat doncs, a poder posar en comú diferents experiències en el món de mediació que hem pogut patir a aquell centre. Bueno, sí, jo també crec que s'hauria de repetir aquest tipus d'activitats i bueno, és un bon mètode per poder comparar els nostres mètodes de mediació i poder parlar-ne més còmodament d'aquests dubtes.